amb Mònica Oltra. Bon dia, Cabanyal, bon dia, València. Com esteu? Gràcies per omplir este fòrum esportiu. Gràcies, homes, dones, xiquets i xiquetes que heu omplit esta sala. Anem a guanyar el Partit Popular? Sí. Segur? Sí. Aneu a ser ambaixadors del canvi? Sí. Molt bé, mireu a mi. Bueno, una cosa. Quan Rita Barberà parlava del caloret, no sabia de lo que estava parlant, eh? Tampoc sabia on l'anàvem a enviar el 24 de maig de l'any passat. Tampoc ho sabia això. Me sentiu? Val, és que tinc problemes. Bueno, sabeu que a mi m'agrada molt Serrat, no? És que me coneixeu ja, heu vingut a alguns actes, sabeu que m'agrada molt Serrat. Serrat té una cançó que diu: seria fantàstic que no guanyaren sempre els mateixos i que heretaren els desheretats. D'això estem parlant el 26 de juny, d'això parlàvem el 24 de maig de fa un any, de que per fi guanyaren els desheretats, de que per fi parara la despossessió a la gent senzilla, de que per fi no guanyaren sempre els mateixos i ho aconseguirem el 24 de maig, farem un xicotet miracle. Molta gent no se ho creia, molta gent pensava que així anaven a seguir guanyant des de sempre. Mira, si no me passeu el... Sí, però se me... Sí, però se me va cayendo. Gràcies, ma mare estarà molt agraïda. Gràcies. Bueno, seguim. El 24 de maig farem un xicotet miracle. I el farem la gent que estem ací. El fareu vosaltres, que se convertirem en protagonistes de les nostres vides. Vam decidir que no volíem seguir mirant la vida dels altres. Vam decidir que no volíem seguir mirant la vida dels rics que venien a la Copa Amèrica o a la Fórmula 1. Vam decidir que allò que pagava la pena era posar a la nostra gent en el mapa, front als que ens havien dit que anaven a posar València en el mapa i ens posaren un mapa de la vergonya i de la corrupció. Nosaltres vam dir: no n'hi ha ciutat, no n'hi ha municipi, no n'hi ha país que mereixca la pena si la seua gent no està en el mapa. I en este país fa un any la seua gent no estava en el mapa i ara comencem a estar en el mapa la gent senzilla d'este poble. I vam omplir de somriures els carrers i les places aquella nit del 24 de maig. I vam canviar un alcalde com Joan Ribó, vam posar un alcalde com Joan Ribó i vam enviar el llibre dels horrors a Rita Barberà. I vam canviar el govern de la Generalitat i vam enviar els llibres d'història i els llibres dels horrors als Fabra, als Cotino, als Camps, a tota la gent que havia governat des de la indolència, des de la crueltat i des del saqueig permanent que ens havien ficat la cova en casa. Lladres que venien a ficar-nos la cova en casa. Mireu, això és el que ens juguem el 26 de juny. Ens juguem un canvi al govern d'Espanya, però també ens juguem el canvi que vam aconseguir el 24 de maig. El 24 de maig té una segona part, que és el 26 de juny. I això ho tenim que tindre molt clar. No ens podem quedar a meitat, hem de rematar la faena. És molt important. Per què? Perquè mireu, repetim eleccions. Això no ha passat mai. Per què repetim eleccions? Pues ho heu preguntat. Per què Pedro Sánchez s'abraça a Albert Rivera, que al final acabarà sent de l'abrazo de l'oso i si no al tiempo, i se resistís al canvi que tot el món havia demanat, 11 milions de dones i homes que el 20 de desembre volguérem el canvi i volíem rematar la faena del 24 de maig? Vosaltres penseu que Frau Merkel no haurà fet cridar? Penseu
que Florentino Pérez no haurà alçat el telèfon perquè se li acaba el xollo. I aquests 1.300 milions d'euros que li van posar uno damunt de l'altre, damunt de la taula, per el lío que mos havia fet en Càstor, que tenia que haver anat a presó, i no ha anat a presó, sinó que damunt li hem tingut que pagar 1.300 milions d'euros. Sabeu quants col·legis se fan en aquests diners? Quanta dependència se paga en aquests diners? Quants hospitals se construeixen en aquests diners? Eix és el problema. Trontolla un sistema injust i els canvis tenen resistències, perquè quan el canvi naix de baix, naix de la gent senzilla, de la gent honrada, de la que obri persiana tots els dies, de la gent que mos guanyem la vida treballant i no furtant ni explotant a ningú. I aquests canvis donen por. I donen por a la gent més poderosa, a aquest 1% de la població, a aquesta oligarquia que està tota la vida acostumada a manar i que té les connexions en política, les té en el discurs públic i, per supost, les té en la vida econòmica. I això és el que ens juguem. Com és possible que ja hem tingut un ministre del govern d'Espanya que té les empreses a Panamà, com el ministre Soria, que ha tingut que dimitir perquè s'ha sabut? A qui penseu que defensa el ministre Soria? Penseu que defensarà els treballadors i treballadores, els autònoms, els xicotets i mitjans empresaris? Quins interessos pot defensar un home que té les empreses en Panamà? Pues defensa els interessos de tots els sanguangos que tenen les empreses en Panamà i els comptes en Suïssa. Ixos que s'envolten de banderes, i quan més gran la bandera, més gran és el compte en Suïssa. Ixos, com Rajoy, que se senten en cadires pagades en diners bruts, que tenien els comptes del petit en Suïssa. Ixos, que se diuen patriotes, però en realitat la seva pàtria és el color dels diners. Mireu, nosaltres tenim que tindre una cosa molt clara, i és que així se divideixen les aigües, o Panamà o la gent senzilla d'este poble. No n'hi ha més, perquè Panamà només existeix si al costat se desposseix de béns, de recursos naturals i de drets i llibertat a la gent. No poden existir els de Panamà si tenim democràcies fortes, si tenim estats on els drets estan garantits i les llibertats estan garantides, on se redistribueix la riquesa i on els recursos naturals són un bé a compartir i, sobretot, a deixar a les generacions futures. Per tant, per a poder posar en marxa aquest mecanisme de desposseir a les classes populars per a que existisquen els de Panamà, generen por, ho dia Baldo. La por és l'aliat dels poderosos. Per què? Per què penseu que la por és l'aliat dels poderosos? La por és l'aliat dels poderosos perquè la por és l'únic sentiment humà que ens paralitza. Uno pot estar enfadat, pot estar indignat, pot estar trist, content, eufòric, i actuarà. Però si té por, se paralitza. I totes les mesures que ha pres Rajoy en els últims 4 anys van en aquest sentit. Però sabeu què? Quin és el sentiment humà que combat la por? La risa, el somriure. Això és el que anem a fer el 26 de juny. Anem a combatre la por en somriures, anem a combatre la por en alegria. Anem a fer una demostració de força el 26 de juny omplint amb un somriure les urnes de canvi. Anem a omplir les urnes per a que puguem formar en Espanya un govern de canvi. Gràcies, Baldo. Què plante cara al discurs de la por? Mireu, la reforma laboral què és? La reforma laboral que li nega als sindicats el dret a la negociació col·lectiva. És una manera de situar el treballador a soles front al poder del patró. És una manera de generar por i de llevar drets. Què és la llei d'educació? La llei d'educació és un mecanisme per a fer una educació de doble velocitat, on uns pocs tinguin una educació d'èlit i la immensa majoria se li furte la capacitat de ser en el futur una persona crítica, una persona lliure, perquè els molesta, els tiranos els molesten els pobles lliures, i un poble culte és un poble lliure que ningú pot tiranitzar. Això és el que n'hi ha darrere de la llei. Què és l'impost al sol que va ficar el dimitit ministre Soria? Què era això? Anàvem a quebrar les empreses elèctriques per ficar-nos una plaqueta solar, a que no?
Però quin és el perill de que uno se posi una plaqueta solar i siga autosuficient? El perill és que una persona que és autosuficient i que no depèn dels grans se sent lliure. I això és el que no poden tolerar, perquè un poble lliure és un poble que ningú pot tiranitzar, que no té por. Què són les retallades en serveis públics, les retallades en les ajudes a la dependència, les retallades en educació, les retallades en sanitat? Què és sinó desposseir a la gent de drets, de béns i de seguretat? Què és sinó aquestes retallades que generen por en la gent, generen pobresa, i la pobresa genera por, perquè genera angoixa, perquè genera el sentiment de no saber què passarà demà. Tot el que han aprovat els últims 4 anys i 6 que porten de pròrroga va en aquest sentit, generar por, desposseir a les classes populars de béns, de recursos naturals i de drets i llibertats. Per això el 24 de maig farem aquest miracle. Per això ens plantarem i diguem, en aquest govern ara les prioritats s'alteren. Este és un govern que torna drets, que torna llibertats, que torna béns i que cuida els recursos naturals per a tots i garantix els recursos per a tots. I ara ve Montoro. Heu vist a Montoro? Que bonico que és. Oh, que cosa. Pues ara ve Montoro i mos diu fa uns mesos al govern de la Generalitat: heu de fer una retallada de 1.300 milions d'euros. 1.300 milions d'euros. I el govern valencià va dir: no anem a fer això. Ens van posar dempeus, ens van plantar i li van dir: senyor Montoro, no anem a retallar els béns, els drets i les llibertats del nostre poble. I li van dir, senyor Montoro, diga-nos quins xiquets i xiquetes hem de traure dels col·legis. Diga-nos quins malalts hem de traure dels hospitals. Diga-nos a quines persones en situació de dependència els hem de dir que no tenen dret a l'ajuda que la llei diu que tenen dret. Diga-nos, perquè nosaltres no pensem fer-ho. Nosaltres no anem a fer-ho. I li vam dir: això sí, hem fet un ajust important. Ara ja no se roba, senyor Montoro, que ja és un ajust important. I nosaltres vam dir: primer són els drets, i els drets no són possibilitats, que és el que volen fer-nos creure des del govern d'Espanya. Quan Rajoy diu aquestes coses, sabeu, una cosa que fa bé Rajoy és dir obvietats. Però cuidao, no me referís quan diu lo de somos muy españoles y mucho españoles, o que l'alcalde tiene que votar a l'alcalde perquè para eso es el alcalde, que això són rajoyades. Me referís a les obvietats, no? Les obvietats com: no podemos gastar más de lo que tenemos. Tu sents la frase i en principi país que tinga trellat, no? La gent en casa no gasta més de lo que té. Veu que no coneixien a Camps i el forat que ha fet així, però bueno, això és una altra cosa. El cas és que quan diu això pareix que siga una obvietat, però no és una obvietat, és una trampa. Perquè la gent senzilla depenem dels nostres ingressos, d'una nòmina, no? Però els ingressos de l'Estat de qui depenen? Depenen d'un projecte de pressupostos que fa el propi govern. Quan Rajoy diu no podemos gastar más de lo que tenemos, en realitat vol dir no podemos gastar más de lo que queremos ingresar porque no le queremos tocar el bolsillo a los ricos. Això és el que hi ha darrere d'una obvietat que és una trampa. No vos cregueu les obvietats de Rajoy, sempre porten una trampa darrere. I això és la reforma fiscal que va fer fa un poc més d'un any per abaixar-li els impostos als que més tenen i fer un forat de 8.000 milions d'euros, que és el que necessitem per a sanitat, per a educació, per a serveis socials. Eixa és la trampa i això és el que mos juguem el 26 de juny. I així diguérem, primer està el dret, i el dret no pot ser una possibilitat. Si està el dret, hem de garantir els ingressos per a que aquest dret es complisca. Perquè si un dret és una possibilitat, depenent de la butxaca de cadascú, ja no és un dret. I ja mos hem carregat l'estat social i democràtic.
Un dret no és una possibilitat, és un dret, i per això el govern valencià què va dir? Sanitat universal, sí senyor, front a l'exclusió sanitària que havia aprovat el govern de Rajoy en 2012. Tots els valencians i valencianes, els que s'han tingut que anar fora, perquè així a la gent jove no se li oferia un futur, i que als 90 dies perden la cobertura sanitària per culpa d'una llei injusta de Rajoy, ixos ara tenen sanitat al País Valencià. I els que baixen demà d'una patera també tenen sanitat al nostre país, perquè la sanitat és un dret i no importa quan has vingut, de quin color tens la pell ni quina llengua parles. La primera llei que vam aprovar, la llei de funció, el projecte de llei, llei de funció social de la vivenda, i vàrem dir, no pot ser que n'hi hagi mig milió de vivendes buides al País Valencià i n'hi hagi milers de persones que no tenen una casa, no tenen una vivenda. I vam dir, la vivenda és un dret, no és un bé per a especular, no és un bé per a que quatre se facin rics. Primera mesura, primer projecte legislatiu del govern, la llei de funció social de la vivenda. I hem compensat el copago sanitari en este país fa un any. La gent tenia que triar entre menjar o medicar-se. Això ja no passa. Érem la primera comunitat, érem campions en abandonaments mèdics. Això avui ja no passa. I hem eliminat els copagaments en els centres de dia i en els centres ocupacionals de persones majors i persones que tenen discapacitat, que tenien que abandonar les seues teràpies, les seues rehabilitacions. Vam dir, vosaltres ja pagueu aquests servicis amb els impostos, no vos anem a fer pagar més. No sé què passa, algú fa senyes, no passa res, no? Estem tots bé, no? Vale, pues seguim. I vam dir, les persones majors que estan en les residències tenen dret a tindre les pagues extraordinàries que el PP els confiscava. Me fa gràcia quan diuen que ve el coco a confiscar-vos els béns, quan així els que han confiscat els drets i els béns de la gent senzilla ha sigut el Partit Popular, que hasta les pagues extraordinàries li llevaren a les persones majors. I hem... Pues claro que se puede, no se ha de poder, claro que se puede, ya lo creo que se puede. I vam protegir l'horta, i vam protegir el litoral, i vam protegir el nostre paisatge, perquè també tenim l'obligació moral i política de deixar-li als nostres fills la terra, almenys com nosaltres ens la vam trobar. I avui en dia les dones víctimes de violència de gènere que tenen deutes a la Seguretat Social o que tenen deutes a Hisenda, ja no se'ls castiga no tindre ajudes. Com passava amb el PP, sabeu que quan una dona era pobra i en sa casa vivia una situació de violència de gènere, el Partit Popular no li pagava les ajudes perquè tenia deutes damunt d'agredida, damunt de maltractada, damunt castigada per ser pobre. Això passava fa un any i ara ja no passa. Estem posant en el mapa la gent. Estem posant en el mapa la gent, amb xicotets canvis. Xicotets sí, queda molt per fer, però un canvi cada dia que fa una gran revolució. I ho hem fet a la valenciana, i per això necessitem un govern d'Espanya aliat. Un govern que no posi pals en les rodes, perquè cada volta que el govern valencià ha aprovat una mesura d'estes, el govern d'Espanya ha anat als tribunals per a que aquestes mesures no puguen seguir endavant. I sí, estem de peus i estem resistint, però vos necessitem més que mai. Podem resistir, però fins al 26 de juny necessitem que en Espanya també canviï el govern o se truncarà un canvi que vam començar el 24 de maig en els municipis i en la Generalitat. I no podem deixar les coses a mitges. El camp se llaura sencer, no se deixa a mitges. Vos necessitem, perquè sí, estem resistint, estem dempeus. I quan Montoro ens diu a fer retallades, nosaltres diguem dempeus, haureu de passar per damunt de nosaltres, però per l'amor de Déu, que no passen, lleveu-vos-los de damunt el 26 de juny amb una papereta, porta a porta, cor a cor, lleveu-vos-los de damunt. Necessitem un govern d'Espanya
que siga aliat del canvi, que siga aliat de l'alcalde de València, que siga aliat del govern a la valenciana, que treballi per a la felicitat xicoteta de tots els dies. Necessitem que este canvi remate la faena. No deixem a mitges el vot el 24 de maig. El 26 de juny és la segona part. Enviem-los als llibres d'història, als llibres dels horrors. Fem el dia 26 la gran xicoteta revolució. Porta a porta, cor a cor, vot a vot, omplim les urnes, omplim les de somriures, ens juguem el futur, fem-ho amb la ve de la victòria de la gent, la ve de valenciana, amunt, que ho tenim ahir, el 26 anem a guanyar el Partit Popular, anem a guanyar el Partit Popular. I com ho anem a fer?